Ens preguntàvem quin havia sigut el major repte, n'hi ha hagut molts, però jo crec que el principal era com aconseguir mantenir aquest nu que té l'edifici, aquest esperit, aquest espai, aquesta llum, aquest espai obert, amb aquesta esveltesa, i a la vegada complir tots aquests requeriments contemporanis. És realment, jo crec que el repte tècnic, arquitectònic i conceptual més gran del projecte. Arrenquem el projecte de transformació de la fàbrica de Can Morató. Ara mateix el repte està en aconseguir introduir un nou programa dins d'un edifici que va ser pensat per ser una fàbrica tèxtil i aconseguir mantenir els valors i els espais tan fantàstics que va generar aquest programa original per convertir-ho en un edifici contemporani que mantinga aquests valors, però a la vegada pugui ser un nou punt d'atracció, un punt d'ús i de record per als habitants de Pollença. Moltes gràcies per ser aquí avui, en aquest dia de col·locació de la primera pedra de lo que serà la nova seu social de Colònia Caixa d'Estalvis de Pollença i de la Fundació Gent Cifra de Colònia. Venim de la història i anem cap a la història. Per una entitat financera de gestió social, una entitat com Colònia, humilment, crec que estem a punt d'escriure una de les pàgines més satisfactòries de lo que és els 145 anys d'història de la nostra entitat. L'espai de Can Morató era un repte. I era un repte perquè era recuperar un espai i tornar-lo a integrar a la societat, perquè té una història social i econòmica important. I a més també és un espai amb molt de valor patrimonial, com així el vaig catalogar al Consell de Menorca l'any 2002. És un projecte que ens motiva, que ens engresca i que, si el fa qualcú possible, els recursos que el fan possible, són les aportacions dels clients de Colònia. Aquesta rehabilitació d'aquest puesto de Can Morató que suposarà sense cap tipus de dubte la dinamització que nosaltres en el govern estem intentant impulsar i que de la mà de Colònia no tenim cap dubte que així serà. He pogut veure i constatar tota aquesta part també de sentiment del poble i aquesta part d'arrels d'aquest poble amb aquesta fàbrica. Han de donar l'enhorabona en aquest sentit per tractar aquest tema amb aquesta sensibilitat pròpia de Colònia. Permeteu-me que les meves primeres paraules siguin d'agraïment, a deixar-nos participar d'un dia tan important com avui. Avui recuperam una part del nostre patrimoni, de la nostra essència i de la nostra història. Però, per altra banda, també avui és un dia important perquè Caixa Colònia fa una passa més endavant. Una passa important en el compromís social, però també en totes les persones que confien en aquesta entitat bancària. Per tant, agrair-vos sempre estar al costat dels mallorquins, dels pollencins, però de tots els ciutadans de les Illes Balears amb aquest compromís d'ajudar a fer front a les situacions econòmiques a nivell individual, a nivell empresarial i sobretot amb aquesta ajuda social que vosaltres tant demostreu en les vostres accions que duis a terme des de Caixa Colònia. L'emoció és el que ha fet possible que en aquests moments estiguem aquí per posar la primera pedra d'un edifici que serà emblemàtic d'Impollença. Per tant, està lligat a Colònia, està lligat a un principi, a uns valors que realment me representen. Crec que Pollença seria diferent si no fos per la figura de Gent Cifra de Colònia. Enhorabona a tothom i, com diria, evidentment, en sentiments, llarga vida a Colònia.